Bona nit. Són de Garrofons. Ningú no ha sabut il·lustrar una bona despedida. I tanques tu mateix la porta, no hi ha cap esperança. Intentes reprimir les bones maneres. Capgires el cap, gaire força m'acompanya. Necessite adeu, que tingues un bon viatge. Necessite adeu, que trobes el camí i un bon equipatge. Amb l'esquena i apagar les llums sense trobar cap conversa. Encendre l'ordinador i buscar companyia. Acomiadar-se, dir adéu